Una historia de película que ha estat portada a la gran pantalla ha sigut el tema sobre el qual ha centrat el seu treball de recerca la Meritxell Martos. Fa més de 50 anys, tres reclusos de la presó de màxima seguretat d'Alcatraz, construïda sobre una illa davant la bahia de San Francisco, van ordir un pla per fugir-ne. Eren Frank Morris i els germans John i Clarence Anglin, que van demostrar un enginy fora del normal per esquivar les fortes mesures de seguretat de la mítica presó on s'enviava els criminals més perillosos dels Estats Units. Martos ha teoritzat sobre la relació entre intel·ligència i psicopaties a la part obscura de la personalitat, un dels treballs presentats a l'edició del Recerca d'aquest 2014. Sí, hi havia tres persones, dos d'ells eren cosins, i van idear un pla per escapar-se d'aquesta presó, que era la que estava més aïllada, més controlada de tot San Francisco, i ho van aconseguir. I van fer plans per posar en els llits uns pelutxos que pensaven que sigui per despistar, no? I bueno, al final van construir una barca, van fer un forat per escapar-se, van controlar el temps que el far donava una volta per passar a l'altra banda, vull dir, era un pla perfecte i super premeditat i ho van aconseguir al final. Van aconseguir fugir de la presó després de dedicar molts mesos a obrir un túnel a través de les parets de la presó utilitzant simples cordonetes. Martos partia de la hipòtesi que la història demostra que eren persones dotades d'una intel·ligència fora del normal i ho associa a factors socials i biològics dels tres protagonistes. Influeix una part social i una part biològica, o sigui, crec que aquesta gent és així per com, o sigui, el que ha viscut, no?, des de petits. Crec que tenen uns traumes, una infantesa molt, bueno, no bona, no com hauria de ser, no?, i que després tenen un factor biològic, és a dir, un cervell diferent, que funciona d'una manera diferent. La densitat neuronal està desequilibrada. Vull dir que, per exemple, això no ha sigut així, no? La part que controla les emocions, que és la part frontal, no ha estat tan estimulada com altres. I altres, com per exemple la de les matemàtiques, anàlisi i tal, doncs sí que ha estat més, no? Hi ha més activitat neuronal, més neurones i més connexions entre elles. I per corroborar la seva teoria, va buscar altres casos provats de psicòpates que haguessin mostrat també tenir una intel·ligència superior. I va trobar el cas de Robert Franklin Stroud, també presoner d'Alcatraz i amb un historial delictiu molt més violent. La seva és la llegenda de l'home dels ocells, també traslladada a la gran pantalla. Era superviolent, era una persona molt violenta, però després li agradaven molt els ocells i tenia allà a la mateixa cel·la un piló d'ocells i els cuidava i tal, i consultant llibres de medicina, perquè clar, ja tenia molt de temps, pues, inclús va fer medicines i tot per curar els ocells, que fora gent que amb estudis que havia estudiat i investigat tota la vida no havien aconseguit fer. Per això aquí una mica la intel·ligència i la psicopatia. Psicopaties, factors socials i biològics en el comportament humà i intel·ligència s'enllacen en el treball de recerca de Meritxell Martos, una proposta d'estudi innovadora per a una estudiant que vol dedicar-se a la medicina.